Avui els hem de contar una història molt trista. Una persona ha mort de càncer en una fàbrica abandonada on compartia vida i misèria amb altres persones sense sostre. José Luis Lucas tenia 52 anys, era de Ghana i allí tenia dos dones i 3 fills, volíem dir. Tots pogut parlar amb un capellà que de fet l'ajudava. Sí, hem parlat d'este cas, Abraham, de 52 anys, que va morir el passat dimecres en una nau abandonada ubicada a València i després de patir un càncer hepàtic i sense rebre l'atenció que qualsevol ésser humà mereixeria. De fet, arran d'este succés sorgeixen moltes preguntes perquè les persones sense sostre solen rebre l'atenció mèdica que els pertoca, però quin és el lloc per a una persona malalta terminal sense llar una volta deixa l'hospital? De fet, des de l'associació que ha volgut posar de relleu el cas d'Abraham, ens conten que no és l'única persona que va morir al carrer en els últims mesos, que fa poc trobaren morta a una persona que solia pernoctar en les mateixes escales de les Torres de Quart, ací a València, i que van trobar morta per hipotèrmia. Nosaltres teníem moltes preguntes, entre elles què ha de passar perquè deixa de morir gent al carrer, i hem decidit preguntar-li a esta associació, ja que són ells qui treballen cara a cara, dia a dia, amb esta realitat tan crua. Tenien moltes preguntes i això és el que ens han contestat. La mort ha sigut inesperada, ha sigut, m'imagino que provocada per un conjunt de malalties que ell podria tindre, però la qüestió és, el més trist és que ha mort a soles. Quan estos dies hem estat acompanyant els amics en el soterrar, una vintena, 25 d'amics, però ell ha mort a soles. Estos amics s'han enterat de la mort com nosaltres, després de succeir. Ell va tindre que eixir del seu país, deixant dona i 3 fills. I el poquet que arreplegava d'ací, el primer que feia era enviar-ho a la família. I des de l'associació no us heu sentit molt còmodes en dir-nos on ha passat, on va morir Abraham. Per què ha succeït això? Jo sóc el primer que reconec, i la nostra associació, per supost, que on estan aquestes persones no tenen els mitjans de sanitat, de salubritat, d'higiene, mínims, bàsics per a les persones. I el que passa és que si jo dic el puesto on ha faltat aquesta persona, les autoritats no van a ajudar-los, van a tirar-los d'allí. José Lu, continuem amb tu en directe. La Federació Unió Africana ha emès un comunicat en què lamenta els fets i reclama a l'Ajuntament més places d'albergs. Tu estàs amb el portaveu d'esta associació. Sí, Marta, com ben dius, la Federació Unió del Poble d'Àfrica ha emès un comunicat en el que fan unes demandes molt concretes. Anem a preguntar-los directament a ells, ja que amb nosaltres tenim el seu portaveu, Mohamed Moirik. Bon dia. Buen día. Moja, com esteu processant vosaltres la mort d'Abraham? Pues se ha caído como jarro de frío, de verdad, aunque es de esperar, porque una persona que estaba bastante enferma, como un cáncer, ya lleva tiempo enfermo y prácticamente lleva 3 días sin vida. Es que una persona así no puede vivir en condiciones lamentables como la he visto donde vive. Es que es imposible que pueda vivir así. La persona que la han acompañado a los médicos, se le han dicho de que no puede vivir así, han denunciado, han tocado en todas las puertas, pero no hay manera. De verdad que ya están hartos de que tenemos que siempre repetir la misma historia. Vosaltres heu emès un comunicat, heu fet públic un comunicat en el que proposeu unes mesures molt concretes. Quines són? Sí, nosotros desde la Federación Unión Africana lo que denunciamos que haya unos albergues adecuada donde pueden vivir personas sin techo, y al mismo tiempo que haya una inversión en las asociaciones que trabajan con pisos de refugiados de acogida, y hacemos un llamamiento a todos los servicios de apoyo al inmigrante, recordándolo que estas personas tienen derecho a acceder a un servicio social para que puedan vivir una vida digna. Doncs moltíssimes gràcies, Mohamed. I nosaltres, Marta, acomiadem la connexió amb la intenció de complir amb l'obligació de traslladar-los als nostres espectadors esta realitat tan crua.
Realitat que es traslladem justament la mateixa setmana que contàvem aquesta ordenança de la vergonya a l'Ajuntament d'Alacant, on han de pagar 3.000 euros, hi ha 3.000 euros de multa, de sanció a aquelles persones que practiquen la mendicitat. Hi ha una qüestió més relacionada amb això. El programa electoral del Partit Popular a les darreres eleccions, les de 2019, contemplava la possibilitat, adquiria l'obligació de prestar atenció a les mascotes dels indigents. Ahí queda, pero sí. 33.000 personas viven en España sin hogar. En un país democrático y de derecho como este no se puede permitir. Cuando no tienes vivienda no vives con dignidad, y en un país donde además la sanidad es pública y universal, que fallezcan personas en la calle, que mueran personas en la calle a soles, com recalcava. A sola, es terrorífico, ¿no? Alexis, rápidamente que monarem. Bueno, apuntalar, mejor dicho, lo que comenta ahora mismo Isabel, ¿no? Cuando las entidades bancarias acopian tanta cantidad de suelo, ¿no? De tanta cantidad de pisos, y la gente se tiene que ir a la calle, es una muestra más del país en el que vivimos y de lo que se permite.